A Vicent li agrada molt viatjar i el que més li agradaria seria viatjar al fons del mar. Com un viatge així és quasi impossible, sa mare i la seva germana li ha regalat un llibre pel seu aniversari. El llibre és maravilloso. Vicent està tan content que vol portar el llibre a l'escola per mostrar-lo als seus companys i companyes. Està desitjant que aplegui el moment de la lectura diària per gaudir del seu nou llibre. Vicent està impressionat amb el seu nou llibre. Li fascinen les imatges que en ell es mostren. Tanca els ulls i comença a imaginar com seria estar allí. De sobte, s'adona que està als fons marins. És al·lucinant, pot respirar davall de l'aigua. Veia passar calamars gegants, balenes, meduses, taurons i peixos de diferents mides i colors. Està tan content que vol mostrar i explicar la seva experiència. Vicent anima als seus companys i companyes a sentir la màgia dels llibres, endinsar-se en la lectura. Un grup d'alumnes volien saber com seria la Gran Muralla Xinesa i quina sorpresa van sentir quan s'adonaren estaven allí. Altre grup d'alumnes van decidir viatjar a Egipte. Com seria allò de veure les piràmides d'aquells faraons? A més, els encanten els animals. Podrien veure diferents camells? Quina passada de viatge! Els hagués encanten quedar-se més temps. També dos alumnes desitjaven anar a Nova York per practicar el seu anglès i passejar pel pont de Brooklyn. També els encantaria veure l'Estàtua de la Llibertat. Un grup molt explorador desitjaven passejar per Mèxic i visitar el Chichén Itzá, ja que és una de les 7 meravelles del món. Altres triaren París com el seu destí preferit. Volien contemplar des dels Camps Elisis el monument més famós de la capital francesa, la impressionant Torre Eiffel. Finalment, un grup molt curiós va decidir viatjar a l'època de la prehistòria. Volien veure les caves on vivien els primers humans i les pintures rupestres que pintaven a les parets. Va sonar la sirena per anar al pati a esmorzar. Tots baixaren al pati i es contaven emocionats tot el que havien experimentat. Ja tenien ganes que fos l'endemà per tornar a gaudir el moment de la lectura.